Continguts en xarxa. Local.cat, amb Montse Hidalgo. Portem una botiga a la butxaca? Segurament no en som conscients, però les noves tecnologies permeten fer compres des de qualsevol lloc, a qualsevol hora i per qualsevol necessitat. Internet ens obre la paradeta per buscar, comparar i, si en trobem alguna cosa millor, comprar-la. Qui hi ha darrere? Botigues físiques i online? S'han acabat els obstacles territorials a l'hora de fer les compres perquè els desplaçaments ja no són un problema. Avui parlem amb Xavier Ribera, professor de Noves Tecnologies al retail i expert en comerç electrònic i innovacions al punt de venda de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, ESCODI. Moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. 24 hores, 7 dies a la setmana. Aquí no hi ha discussió sobre horaris comercials. El comerç online, doncs, és el paradís. Sí, en veritat, lògicament, quan estem parlant d'online, estem parlant d'aquest típic de 24 hores, 7 hores i 7 dies a la setmana. L'únic que sí que és veritat que des de la irrupció de la tecnologia mòbil en el dia a dia de les persones, sí que s'està notant que en veritat no són sempre 24 hores, perquè quan els usuaris són més actius amb aquests dispositius, són en aquelles hores segurament no laborables, no? Al matí, migdia, i si fins ara el món online es centrava molt fins a les 7-8 de la tarda, amb l'entorn mòbil veiem que aquest horari s'allarga quan les botigues tanquen, tanquen a les 9, 8, 9, inclús algunes a les 10, és en el moment on els usuaris amb el mòbil són més actius i segurament podríem dir que aquest horari s'allarga ja quasi fent bell mig la matinada. Per tant, una botiga avui en dia, si té presència offline i té presència online, podríem dir que no tanca fins ben bé l'entrada a la 1 de la matinada. L'ideal seria botiga física i botiga online? A veure, dependrà, lògicament, de cada negoci i el que ofereix i a qui va dirigit, però podríem dir que l'ideal seria tenir una presència en aquests dos entorns. Sí. Qui no tingui una botiga online no estarà en el món online i avui en dia el que està facturant el món online, les ventes s'estan exercint en aquest món online que cada cop són més i més, doncs aquestes botigues estan perdent part d'aquest pastís. Parlem d'avantatges i d'inconvenients. Avantatges. Molts cops parlem molt de ventes i de vegades els avantatges és simplement donar-nos a conèixer que tenim aquest producte, que tenim aquest servei, que coneixem molt bé el producte, que portem molts anys en el sector treballant en aquest producte, que potser algú que comença online no té tota aquesta experiència, i el fet de ser visibles a la xarxa ja podem fer que algú vingui al nostre establiment a comprar-nos offline, però el contacte i que ens coneixin ha sigut a través dels mitjans online. O sigui, només per això ja val la pena utilitzar aquest canal. Lògicament, la part que va enfocada a la venda online, els beneficis que et suport, que a un comerç tradicional li poden generar, són obvis. Són més ventes i poder arribar a clients que segurament no estan dintre del teu àmbit geogràfic. Avui en dia la logística a nivell nacional i internacional ha millorat moltíssim i aquests mals de caps que això suposava per un petit comerç, preparar una comanda, enviar-la no sé on, el que sigui, això està molt més que solventat i comencem a trobar botiguers que durant el dia atenen el canal online i quan acaba la jornada el que fan és preparar totes aquelles comandes que han tingut a través de la seva web o de les seves aplicacions perquè el dia següent vingui un transportista i faci el repartiment. Parlem dels inconvenients, perquè evidentment el portar a casa de la gent cadascú dels productes, això té un encariment sobre el cost. L'encariment que comentes, lògicament passa per un encariment del que és el cost del transport, de l'enviament. És un cost que cada cop més els consumidors estan disposats a pagar, estan disposats a algo raonable per les seves compres, perquè entenen que com que no hi ha un desplaçament teu cap a aquell punt de venda, doncs lògicament això té un cost i estan disposats a pagar. I repeteixo, la logística ha evolucionat tant que podem enviar una caixa de sabates des de Terrassa a qualsevol punt d'Espanya, potser per només 3 euros. Les estratègies comercials han de ser les mateixes, online i offline? S'assemblen molt les estratègies comercials perquè, en veritat, si tu tens un valor afegit, que per això tens aquesta botiga, perquè tens un producte, perquè tens molt producte d'un tipus, o perquè tens el millor preu, o perquè ets el més exclusiu, o perquè tens un producte que és fet a la terra, o perquè
tens algun valor afegit que et diferencia en el món offline, tu això ho has d'exportar en el món online. Llavors, el problema és que de vegades en una botiga tu pots veure aquest valor per l'aparador, pels dependents, per com està decorada la botiga, i potser quan traslladem tots aquests valors afegits en el món online, això costa de traslladar-ho i potser l'usuari no percep aquest valor afegit, llavors que no acaba comprant en aquell establiment. Què passa avui en dia en el món online, a les botigues? Que hi ha algunes d'aquestes botigues que el valor que tenen és que estan on han d'estar, en aquell carrer on passa gent, en aquell punt, i clar, això és potser quan se'n van al món offline, aquest valor no existeix i potser no li acaben de trobar el suc. Potser hem de veure quins altres valors afegits poden afegir en el món online per poder entrar en aquest entorn. S'està començant a saturar el món online? Des del 2009, que és quan va haver-hi una mica el creixement d'aquest comerç electrònic, sobretot a nivell nacional, és una mica paradox, no? Quan comença la crisi, quan comença a créixer el comerç electrònic, sobretot per un tema factor preu, sí? Comencen a haver-hi totes aquestes ofertes, promocions, descomptes, i és quan realment comença a créixer el comerç electrònic a Espanya. Lògicament, comencem a veure que tenim moltes webs, molta oferta on poder anar a buscar, comparar, comprar, etc. Bueno, el que passa una mica en el món offline, no? Pots anar a comprar al centre del poble, tens 10.000 centres comercials a no més de 20 quilòmetres de la teva zona geogràfica i el que està passant en el món offline doncs també està passant en el món online. Sí. Territorialment, qui surt més beneficiat? La gent de zones més petites o més apartades de lo que són els nuclis grans de població o els grans nuclis que continuen tenint una mica la gent a prop i la distribució més pròxima? Bé, en l'entorn online, lògicament, aquests ciutadans o habitants que viuen fora de les principals zones comercials són qui tenen a l'abast tota aquesta oferta de productes i de serveis que ofereixen online. Llavors, un dels casos típics, no? És, hòstia, per què diuen que als Estats Units o països del nord és on hi ha més comerç electrònic? Clar, és que una persona que viu a Texas, a no sé quin poble, si es vol comprar una televisió, potser el centre comercial més proper està a 500 quilòmetres, no? I clar, utilitza el món online doncs, per poder comprar aquesta televisió. I aquí passa una mica el mateix, no? Si jo sóc de no sé quin poble i vull comprar no sé quin aparell electrònic, per comprar-lo m'he de desplaçar 200 quilòmetres fins a arribar a la capital o no sé on. Doncs tinc l'eina internet, el món online, on amb 2 clics puc acabar comprant aquest producte. I m'imagino que, com totes les tecnologies, quan arriben a zones, per exemple, rurals, els hi aporten molt de positiu. Sí, està clar. El que fa, sobretot en temes de productors agrícoles, indústries molt més concretes d'una àrea geogràfica en concret, denominacions d'origen, etc., els hi obre la porta que si saben comunicar bé el seu valor afegit i tenen les eines clares de com a través d'internet arribar al seu potencial client, doncs clar, se'ls hi obren les portes. Sí. Què hem de fer perquè això funcioni? El més important és, abans, jo sempre ho recomano, abans a qualsevol comerciant, botiga que vulgui entrar en aquest entorn, és formació. Entendre com funciona el canal, quines eines tinc, què puc esperar d'ell, això requereix formació, requereix temps, que segurament a la primera això no funcionarà perquè hi ha un procés d'aprenentatge que això portarà un temps. Per tant, quan més abans s'hi posin, més ràpid passarà aquest procés d'aprenentatge. O sigui, és molt estrany que algú a la primera li funcioni i li encerti, però és que això en el món offline també passa. O sigui, segurament aquell botiguer, fins que no va portar 3 anys portant el negoci i no va conèixer com funcionava, no va començar a treure suc de com anava aquella botiga i segurament potser va canviar de diferents carrers, diferents llocs per trobar el punt on aquell negoci funcionava. Doncs en online passa una mica el mateix. Primer hem de tenir una bona formació sobre aquests temes, tenir experiència i, lògicament, també a poder ajudar-se de bons professionals que l'assessorin en aquest camí. Ens hem d'acostumar a estar innovant constantment? Sí, a veure, la realitat és que ara ens trobem en un moment que fins ara parlaven de 2 mons, el món offline, el món tradicional i el món online. I inclús les empreses, petites, grans, mitjanes, tenien com 2 departaments, els que feien accions offline, doncs els que fan els aparadors, publicitat a premsa, publicitat a ràdio, etc., i la gent que es dedicaven al món online, no? Doncs la web, fer temes de xarxes socials, temes de posicionament a cercadors.
Des de que tenim ús de dispositius mòbils, hem de començar a innovar, a fer estratègies conjuntes, a fer estratègies, a dir, escolta, com aprofito el canal online per portar gent a l'offline i al revés, com faig accions en el canal offline on involucro codis QR, on involucro tecnologia NFC, que és una tecnologia similar a la que li diem de contactless, o tecnologia de Smart Bluetooth, que són coses que passen al carrer, i això és com ho reben aquests dispositius mòbils i com també l'usuari comença a interactuar amb aquests dos mons. I aquí és on hi ha més innovació i on s'han de posar més les piles tots els comerciants. Posar-se les piles de debò, m'imagino. Els últims estudis recents diuen que aquells usuaris, cada cop més, gent que utilitza els dispositius mòbils dintre el punt de venda, perquè aquell punt de venda li ofereix la possibilitat d'interactuar amb el seu dispositiu mòbils, són usuaris que al final compren més. Sí? Són usuaris que tindran més possibilitat de compra dintre d'aquella botiga. Per tant, si en el punt de venda posem tecnologia perquè l'usuari pugui interactuar amb el dispositiu mòbil, segurament veurem que les nostres ratis de venda per persona que entra a la botiga incrementen. I avui dia qualsevol interactua, ni que sigui amb una cosa tan simple com mira el que estic veient en aquesta botiga i t'envien una foto perquè diguis, te'l compro? Exacte, sí. Sense voler, l'usuari ja ho està fent, l'usuari ja ho està utilitzant i el comerciant es queda una mica perplex, no? De dir, hòstia, què fa aquest ara fent una foto i passant-la aquí, passant-la allà? Si jo li dono les eines perquè ho faci i jo controlo aquest procés, doncs segurament podré treure informació de què és el que agrada més, què és el que agrada menys, d'on col·locar els productes, quines promocions poden interessar i un cop se'n vagi del meu establiment perseguir-lo una miqueta, no? I dir-li, que tens aquesta promoció, que tens això, intentar, un cop aquell usuari deixi l'establiment, almenys et deixi una mica d'informació per tu poder-lo seguir més endavant. Hem de veure molts canvis? Veurem, sobretot, dintre d'un parell d'anys, realment sí que veurem molts canvis i sobretot els veurem amb aquells establiments on darrere comença a pujar tota una fornada de gent que ja ha nascut amb tecnologia, de gent que s'ha format amb tecnologia, que haurà una necessitat de dir, hòstia, com és que en aquesta botiga no hi ha això i això, no? I lògicament cada cop veient més que en el món comercial doncs comencem a tenir ja gent que s'ha format molt bé en màrqueting digital, en noves tecnologies, que seran ells els impulsors d'aquestes eines dintre els establiments. Xavier Ribera, professor de noves tecnologies al retail i expert en comerç electrònic i innovacions al punt de venda de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, Escodi. Moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Local.cat,